Bé, ara que tinc una estona aquí des de Fornalutx, des de Mallorca, doncs volia dedicar-li unes paraules a l'Imma Alcolea Grillan, que és que resulta que avui està eufòrica perquè després de 7 dies ja hem tornat a obrir el compte de Facebook. Serà que alguna cosa no deu fer bé, que deu estar insultant i amenaçant. Aquesta dona és caporal dels Mossos d'Esquadra i té permís d'armes, ho recordo. Només heu de veure les seves publicacions obsessives amb mi, cap a la meva persona. M'acusa de delinqüent, una persona que no ha estat mai condemnada de res, però ella pot anar mentint i difamant. Jo no li ficaré una denúncia, perquè és que no val la pena. Jo no perdré el meu temps per anar a ficar denúncies a una persona que mostra aquest desequilibri, que tothom el veu, el desequilibri que mostra. Però clar, és que jo puc entendre que una persona que està de baixa i cobrant de la Generalitat pot fer moltes coses, pot anar a platós de televisió, pot anar a mitjans de comunicació, pot insultar les xarxes, pot estar publicant cada 5 minuts i no passa res, mentre d'altres doncs ho fem en el nostre temps lliure, en les nostres vacances, en algun moment que tenim. Una persona doncs, que pot acusar de delinqüents, de Genestapo, de que si asuntos infierno, sense cap problema, ella pot anar difamant i insultant, en la línia del que fa l'espanyolisme, insultar i difamar, perquè saben que tenen una justícia que els protegeix, perquè saben que tenen la justícia al seu costat, perquè s'emboliquen amb la bandera espanyola i tenen tots aquests privilegis que no tenim els altres. Ella va dient doncs, per les xarxes que m'ha denunciat per insultos a la corona i per difamacions, etc. Perquè sabem que és el seu estil. Però li vull recordar que els motius pels quals m'ha denunciat, molts d'ells, són també pels que em va denunciar en el seu moment la Guàrdia Civil. Una denúncia que, per cert, la jutgessa d'Olot ja va dir que la decretava el sobreseïment de la causa, perquè bàsicament m'emparava en la llibertat d'expressió. Però clar, em comença a explicar, Imma, també que has fet amb els més de 16.000 euros que has recaptat amb el crowdfunding, perquè a mi no m'ha arribat cap querella per part teva. Què n'has fet de tots aquests diners a la butxaca? Tot podria ser, perquè amb l'historial que tens, o potser li aniràs a demanar ajuda al teu papa militar que et tregui les castanyes del foc o t'endollin a alguna banda, perquè podria ser.